Aquesta activitat consisteix en reunir-nos un seguit de gent en aquest claustre tan preciós i fomentar una pràctica ancestral, que és el fet de concentrar-nos per viatjar a un altre món sense necessitat de tenir papers ni necessitat de mostrar a ningú res, senzillament de connectar amb tu i ajudar-nos junts a concentrar-nos, que com estem en el temps de la dispersió, costa una mica concentrar-se i fer-ho tots junts és una manera de fomentar el concentrar-nos junts. No? Quan fas les coses en grup sempre són més fàcils que si les fas en sol pel món, i llegir, ja ho sabeu, és una qüestió d'actitud. És una idea que una vegada passejant per París vaig entrar al hall del Louvre i vaig veure una que es diu una silent reading party, que nosaltres ho hem canviat per lectura silenciosa o lectura compartida en silenci, que és més bonic i nostrat. I és un tipus d'esdeveniment que es feia, va començar a Nova York i s'ha anat estenent per moltes capitals d'Europa. I a Barcelona també es fan, a llibreries, ara també ho fan a l'Ateneu, però nosaltres vam pensar que aquí a Sant Cugat, com a ciutat molt cultural i amb aquest espai tan bonic, doncs era una iniciativa perfecta per incentivar la lectura. Que a Catalunya tenim una xarxa de biblioteques única, que a la resta d'Espanya, per exemple, crec que no existeix tantes biblioteques i tanta consciència d'això, i crec que és una forma de seguir escampant el virus aquest de la lectura, perquè al final la lectura t'ensenya a suportar-te, a estar a soles amb tu i estar a gust amb això. Llavors és com fomenta la lectura, i la lectura, això és una eina imprescindible per tenir una bona relació amb un mateix i amb el món.